El que anomenem volta catalana és el que tradicionalment se li deia volta de maó de pla, perquè col·loquem els maons o rajoles planes per la cara més gran a la que queda vista i la fem aguantar només pels cantos de la rajola. S'ha d'aclarir també que sempre estem parlant d'un sistema, perquè hi ha la creença de que parlem d'una forma determinada del que seria un revoltó o una volta com aquesta. Volta catalana ve de que posem el maó pla. Són superfícies corbes que es generen amb línies rectes. Com és un sistema molt sostenible perquè no emprea ni ferro ni formigó, avui en dia, quan la gent s'adona que hi ha escassetat de matèria, la gent mira enrere, no? I això ha passat diverses vegades amb la volta catalana, però després ja un altre cop, al tornar al formigó, va quedar pràcticament en desús. El Teatre de la Massa, que va ser l'última obra que va fer el Guastavino a Espanya, si féssim una proporció de la mida de la volta amb la mida d'un ou, llavors ens adonaríem compte que la làmina aquesta és fins i tot més prima que la closca de l'ou. O sigui que fixeu-vos fins a quin punt és eficient aquesta estructura. Aquí estem amb els alumnes fent una volta d'arc rampant. S'anomena arc rampant perquè normalment els arcs o les voltes comencen i acaben del mateix nivell. Aquesta arrenca d'un nivell i acaba un altre. Primer han fet el replanteig marcant a terra l'escala, ho han projectat a la paret i hem dibuixat els graons. És el pas previ. Llavors tracem a la paret una curvatura que és la que hem de procurar que passi en el punt més prim els graons i ja comencem, en aquest cas ho hem fet en guix, es pot fer amb ciment ràpid, la primera capa. Llavors és anar avançant filada per filada cap endavant i un cop tenim aquesta podem muntar l'altra. El nom també que es coneix aquest tipus d'escala és a montacavallo, li diuen també, perquè sembla una cua de cavall que va muntant una sobre l'altra i així podríem anar pujant amb uns pisos o així. Aquesta escala és la bàsica, la més estesa perquè és senzilla de fer i és molt ràpida de construir. Un cop tancada la primera capa ja anem per doblar la segona capa i ja es pot fer amb morter. Ja no cal un ciment de fraguat ràpid. El maó que s'utilitza en aquest cas hem fet servir aquest format que en diem català i aquest ve fer quasi bé 4 per 14-28 més o menys, és la mida estàndard d'aquí. En aquest cas també hem fet a la junta sense travar-la, sense trencar junta, seguida la primera capa. Això ho feien antigament també així per velocitat, per anar més ràpid, no tenies que fer tantes peces. A vegades es pensa que això li dona menys resistència, però si estem parlant d'una volta que treballa a compressió, no té tanta importància com sembla, i menys quan al final hi fem les altres capes, que aquelles sí procurem que no coincideixin les juntes amb la de sota. La geometria es controla a ull, o sigui, al moment que l'encarem ens ajupim i amb l'ull entreguardem que la línia del regle que tenim allà sigui paral·lela amb l'aresta que tenim aquí. En aquest tipus d'escala, com que els pesos van de terra a la paret, l'únic lloc que necessitem una miqueta d'encastament, d'empotrament, serien aquí, a la paret. Per això en aquella paret d'allà només ens serveix per marcar-la i aquesta ja transmitim les empentes, la força, tot el pes en aquest cantó d'aquí. I llavors hi ha moltes coses, diguéssim, que s'han de tenir en compte. El punt de mullat és molt important. Hem de fer com un test de la rajola. El test és submergir-la un moment i veure el que triga a secar. Llavors, si s'asseca immediatament, és que s'ha de mullar més, perquè l'humitat el que facilita és que no deshidrata el morter o el ciment. Si això està molt sec, tota l'aigua que té el ciment l'absorbeix el maó i llavors el ciment ja no s'enganxa. Però si aconseguim que això estigui humit, que no necessiti el maó o no absorbeixi l'aigua del guix o del ciment, llavors a poc va entrant a dins els poros el propi ciment i llavors queda enganxat. Aquí fem les proves de que si posem morter a sobre d'una rajola seca ho neteges i queda net el maó, i en canvi si la rajola està ben mullada, quan neteges sempre queden restes de ciment que ja estaven entrant en el poro.
Aquí l'exercici que proposem és una volta de cargol clàssica o típica. Tenim una circumferència feta amb les parets i l'escala, la volta va seguint la circumferència de les parets. Aquí a terra vàrem dibuixar els graons i llavors vam projectar les verticals, que són les contrapetxes, i les horitzontals, que són les petxes. Això geomètricament és un helicoide. Es defineix per unes línies perpendiculars a l'eix. Aquí ho hem representat amb uns cordills. Aquests cordills ja ens van guiant a l'hora de col·locar els maons. Quan col·loquem un maó, hi ha un punt en què jo veig com es creuen els cordills, com si fes una X, i l'haig d'alinear amb el canto del maó, perquè el maó sempre va una mica regirat, Com més cap aquí, més regirat. Si arribés al final, quedaria completament vertical. Veieu, aquí, seguint els cordills, mireu com va de vertical, i en canvi aquí ja va més pla. Llavors l'enllardem i el col·loquem. Netegem el sota i ja està. Un inventet que hem fet nosaltres seria això, que hem posat aquests pesos, perquè d'aquesta manera el paleta li permet una mica invadir sense haver-se de preocupar de lligar, deslligar. I llavors la proposta que hem fet, un cop comprovada les mides del maó que tenim i tot això, era que la primera filada la podíem passar amb els maons sencers i la segona, tercera, cada una anàvem reduint 1,5 centímetres la llargada del maó, tallant-los, però mantenint la mateixa proporció tota la filada. Llavors, un cop feta la rampa, ja aniríem per doblar-la i procurant creuant les juntes, que no coincideixin les juntes de dalt a baix. Aquest maó és la mida que en podríem dir de Castelló. El fet que sigui més petit i més prim, lògicament, és més fàcil d'aguantar. Pesa menys i té menys distància del centre de gravetat a la punta exterior. Com que estem fent una peça curva amb peces rectes, doncs clar, si és més petita s'adapta millor a la curva. L'exercici que hem proposat aquí als alumnes consisteix en fer una volta de mocador. És un casquet esfèric que està seccionat en aquest cas per 4 cantons. Aquestes voltes en una casa tindríem parets en els costats, però també, com que totes les empentes les transmet a les cantonades, és una demostració perfecta que no necessita realment les parets, sinó només contenir les empentes que van a parar a les cantonades. Això el primer que hem fet ha sigut posar les fustes que ens determinen la curvatura que té la volta. La fusta tenia un galze i recolzant la primera filada en aquest galze hem anat tancant la volta. Les voltes sempre les comencem de baix cap a dalt per cada cantó. Posem sempre l'última peça, que és el que anomenem clau de volta, al mig. El fet de fer-ho així té la seva explicació, perquè estem treballant a compressió, llavors hem d'anar que la gravetat ens vagi a favor, és a dir, que la rajola, com que anem de baix cap amunt, sempre té tendència a apretar-se, a tancar-se. Si anéssim al revés, si volguéssim començar d'una punta i acabar l'altra, hi hauria un moment que aniríem cap avall i és més fàcil que se'ns desprengui la rajola. També dir que aquestes voltes que acabes al mig es veu molt clar que el dia que les has d'enderrocar has de començar pel mig, perquè si comencessis per una cantonada, que és on te porta totes les empentes, et cauria tota la volta de cop. La construcció d'aquesta volta es fa amb espiral i el sistema és el que anomenem entreguardant, que no hi ha cap cordill ni cap guia per aconseguir la forma. Simplement entreguardant la posició de la rajola amb els cindris fixes de fusta, aconseguim dominar al mil·límetre la forma de la volta. La primera capa ja, com les altres, amb guix o ciment ràpid, i la segona ja ho doblem amb morter, en aquest cas amb morter de calç. Les dimensions del maó que hem fet servir aquí, tenim el maonet petit que hem fet servir a la primera capa i llavors la rajola aquesta, que és una mica més gran, ens ajuda perquè no coincideixin les juntes. Aquí hem tret ja els cindris de cada costat i ja es veu la volta que hem fet de mocador que transmet tots els esforços a les cantonades. Llavors només amb el tirant aquest que hem posat aquí ja en tenim prou perquè s'aguanti.